Escolta, Oriol, i aquí dins de la motxilla què portes? Galletes? De quines? De les bones? Hombre! I ara, saps què farem? Aquí nos hem fet la gorra? No? No fa bé, claro. No fa bé. La motxilla la deixem aquí davant, vale? Ole! I tu te sentes. Ole! Digues hola, que t'estan fent un vídeo. Digues hola! Vinga, ara l'altre bracet. Molt bé. I tu aguantes la gorra, vale? Aquí al costat. Aquí al costat? Vale. Al costat del tio. Al costat del tio. T'agraden a tu aquestes galletes? Això també en vols? Això és flam. El què? Un forat? Escolta, i després plegarem el que plegarem després. Les roques. Que sí? Tu m'ajudaràs? I en què les plegarem? En què? No sé si. Mira! Que xulo, Oriol! Aquí són. Al patio. Y eso no cabe. Este sí que cabrá, claro que sí. Eso no cabe. ¿Este no cabe? Mamá, ya te basta. Mamá, ya basta. Està l'aigua preciosa, mano. Saboyat. Però preciosa de veritat. Una vegada. Mira-te. ¿Cómo te va? Ya. Cucu, ¿qué Palo.
Que cabrón. Mira. Jo també. Va, tu també, vine. Ah, tots? Ara aquí, vine, vine, que aquí dalt arribaràs tu, vine. D'aquí. Vine d'aquí dalt, aquí dalt. En les dues manetes, en les dues manetes. Ole! Molt bé! A ver. Ara sí que anem assistent. Te la foto. Mira, així, calla, mira, ja veuràs. Este és d'aquí, d'este costat? Veus d'este costat? Mira-les. Va. Molt bé. I aquella d'allí damunt també. Què surt? Què surt? Què surt? El que és això? El què? Sofa. Ah, sí? Ensenya'l al tio. Sofa. Que bonic. Vale? Mira. Au, aquí dins. Ole! Tu què és això? El què? Això? Vale, i ara? Vine, agafa't d'aquí, que allí n'hi ha més. Vine, mira. Oh, si n'hi ha aquí. Hombre! Mira, mira aquí. Aquellos sigan, aquellos dulces. Aquí, está. Molt bé. Aquí. Agafat una. Has agafat una, Tet? Mare si n'hi ha. Molt bé. Hola, Rafa. Rafa no llevo late. Rafa tunun. Tunun. Rafa tunun. Rafa tunun. Molt bé. I ara aquí, mira, d'este costat n'hi ha un munt. Vols que tornéssim a barruscar? A veure. Toquita. Per Ra. aquí. Toca. Ai, Feta foto. Feta foto. Ha picat a la foto.